M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brava... Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo la terra, ens venen prosperitat, prometen ser... Bon dia, bona vespre, oients i oientes. Soc Jérôme, visc a Pego, i a partir d'avui us propose una crònica, un microespai així al micro de Radio Pego, de 12 minuts sobre el vi natural. Què és el vi natural? És un tema tan gran, tan complicat, tan viu, tan llibre, que necessitem de fer una crònica i cada setmana vindré a parlar-vos de diferents temes que són amb el tema del vi. Anem a fer retrats de vinyaters, històries de cellers, anem a parlar de varietats de raïms d'ací, de la zona, però també de tot el món. Les maneres de fer vi, perquè per entendre el vi natural hem de saber d'on ve i com els últims centenaris hem criat vi. Anem a parlar de maceració carbònica, de vell flor, de solera, com es fa el fondillon, de vi brisats o vi taronja, de vi oxidatius. Anem a parlar també d'esdeveniments, com fires de vi natural. Enguany, al mes de maig, hem fet una fira a Pego, així. També parlarem de fires a França, a Itàlia, que són esdeveniments molt importants per la visibilitat dels vinyaters. També parlarem d'agroecologia, de manera de cuidar la terra, de biodinàmica. Parlarem de canvi climàtic que impacta molt la vinya. Parlarem de prevenció, perquè l'alcohol és un producte tòxic a consumir amb moderació. Anem a parlar de tot el món del vi natural. I per començar, voldria dir que és un vi natural d'una manera pragmàtica i tècnica, encara que toca molt de temes que la tècnica. Binatural, jo llegisc el lloc web de binatural.org, que és un projecte així a Pego, a la Marina. Vi elaborat sense additius ni tècniques industrials durant la seva vinificació a partir de raïm cultivat aplicant mètodes agroecològics i collit a mà. La viticultura és, d'una part, el punt dalt del tractament de la terra. És l'agricultura que contamina el més de totes i una de les zones les més contaminades del món és Bordeaux a França. I això perquè busquem un rendiment màxim i fa 50 anys que el món del vi ha canviat molt de tècniques, de maneres de criar diferent amb també els raïms que hem triat, hem elegit per a fer vins. I a partir de l'any 70-80 una nova generació, però també gent més major, han decidit de canviar les coses, de tornar a una veritat, una manera de fer el vi més natural. I és el nom vi natural que s'ha quedat. Uns diran que no hi ha res de natural dins el vi perquè està fet a mà per l'home, però pot ser una manera més natural de fer les coses. I anem a parlar d'això. Per què i com es fa el vi natural? La vinificació és més que una agricultura, és un producte transformat. Podem fer taronges d'una manera convencional, d'una manera ecològica, però al final l'agricultura ecològica és una alternativa de producte, no de manera de fer.
C'est-à-dire qu'en lloc de tractar amb productes químics de síntesi, apliquen productes més naturals. Per al vi, per la vinya, els dos productes més utilitzats en l'agricultura ecològica és el cobre i el sofre, que també són utilitzats amb parcimonia per una manera natural de fer el vi. Tot que diré serait rigorós. Encore que parlaré només de vi natural, no faré, comença a dir, prosélytisme, no faré propaganda, no faré ideologia. Donaré les fonts de tot que afirmaré així al micro, proposaré alternatives, sempre faré paral·lel amb l'agricultura o la viticultura convencional i no és el meu objectiu així de compartir una ideologia, és compartir filosofia. Hi ha 3 nivells, podem dir, amb el vi natural. Hi ha la part tècnica, pragmàtica, que jo acabé de dir-vos. Hi ha maneres, hi ha un tema més filosòfic que volem fer de nosaltres, quin legat volem donar als nostres fills, quin estat volem deixar la nostra terra. Ja podem dir que hem perdut gens, hi ha gent que no m'importa. Els meus fills estudiaran a la ciutat, no m'importa l'estat de la meva terra. Jo faig el que puc o jo faig per a cobrar, per guanyar diners. És una dimensió personal i no podem jutjar els agricultors, els llauradors, els vinyaters que apliquen mètodes convencionals. Després hi ha un tema molt més metafísica, anem a dir. La biodinàmica, que és l'agricultura, la manera de conduir la vinya, és una manera que no reconeix la ciència, és sí, metafísic, spiritual, parlem de l'univers, parlem de l'influència de la lluna, que hem de dir que no és reconegut per la ciència, i és la manera que avui tota la gent que fa vi natural, c'est-à-dire conduire una vinya sense quasi cap producte de tractament, és utilitzat per a tothom. No és una manera química, és més un tema... És molt delicat de parlar d'aquest tema perquè cadascú fa a la seva manera. Hi ha receptes de biodinàmica que són infusions de plantes, el més sovint, per a lluitar contra bitxos, fungus, malalties, però l'idea principal és de tenir una vinya, un camp en una bona salut. Si estem en bona salut, no estem malalt. És un tema que apliquem per nosaltres. No prenem cada dia una medicina preventiva, ens curem quan estem malalts i hi ha manera de fer agricultura amb aquesta visió, amb aquest punt de vista. El tema el més tècnic veurem que canvia entre un vi convencional, un vi ecològic i un vi natural. Parlarem clar de sulfits, que sovint és el tema que torna a la discussió, al debat, i també parlarem de filosofia, de vinyaters, i compartirem així diferents maneres de cuidar la seva terra i el seu tema. Com capçalera, hem triat una cançó de Tesa, que és un artista d'Almussafes, de l'Albufera, que es diu Trap de Batre, una cançó, un camp de batre, una cançó de llauradors, que ella és de l'Albufera, no és una terra de vinya, però n'hi ha tants de punts comuns entre els vinyaters i els llauradors que m'interessava de triar, d'elegir aquesta música. És un artista que està pujant en visibilitat, que té molt de talent i és un plaer d'escoltar-la amb vosaltres. Us desitge una bona programació, una bona tornada així a Radio Pego i us gràcies d'escoltar-me. I us dic prompte per un nou capítol d'aquest microespai. He oblidat de donar-vos el nom del programa. És una idea de Lumi, la nostra directora, a qui he preguntat si tenia una idea, i donc es diurà Va de vi. Gràcies a tots i totes. Adeu.
moment d'estar units.